Arròs Montsià patrocina l'Estret de Magallanes. Restaurant Arrosseria L'Arròs de l'Adis Alcalà a Deltebre. Diari de bord. Dimarts 8 de juny. 82 dies de navegació. Amb una temperatura més que agradable i amb molta més vida als nostres pobles i ciutats, continuem l'aventura cap a l'Estret de Magallanes. Avui que dedicarem el nostre espai al programa Bridges, que té com a finalitat promocionar les comunitats inclusives a Europa. Hi participa Àustria, Croàcia, Grècia, Itàlia i també Catalunya. En aquest cas, la representació catalana ve per part de l'Ajuntament de Tortosa i la Unió de Consells Esportius de Catalunya. Avui ho descobrirem tot. En aquest 8 de juny que es commemora el Dia Mundial contra la Falsificació, el Dia Internacional dels Tumors Cerebrals i també el Dia Mundial dels Oceans, una data establerta per l'ONU amb l'objectiu de reconèixer la importància que tenen els oceans per a totes les espècies, ja que representen el principal pulmó del planeta i són els responsables de generar gran part de l'oxigen que respirem. A més, l'oceà alberga la major part de la biodiversitat de la Terra. Reemprenem la nostra aventura cap a l'Estret de Magallanes. Ens acompanyeu una setmana més? Dedicarem l'Estret de Magallanes al programa Bridges. Anem a descobrir una mica doncs, en què consisteix, com ha arribat aquí al nostre territori, a Catalunya, en aquest cas a l'Ajuntament de Tortosa i també a la Unió de Consells Esportius de Catalunya, tot el que s'ha desenvolupat i com s'ha viscut. De moment teníem nosaltres, als quals ja donem la benvinguda, a Joan Güell, cap de projectes de la Unió de Consells Esportius. Benvingut a l'Estret de Magallanes. Moltes gràcies. I també tenim el director de l'àrea de serveis de persones a l'Ajuntament de Tortosa, Ernest Valls. Ernest, també benvingut. Moltíssimes gràcies. Bueno, comencem a explicar una mica al principi què és això de Bridges, perquè, claro, Bridges són ponts, no? En este cas és una paraula anglesa i és així com s'anomena aquest programa. Són ponts i, de fet, aquests ponts, això és la finalitat del projecte en si, no? És una paraula que reflecteix molt bé el que s'ha anat a buscar al llarg d'aquests quasi 2 anys de projecte i és generar doncs, aquesta ciutat més inclusiva, més integradora, teixir aquestes sinergies entre les diferents comunitats i, al final, doncs, aportar de forma conjunta i de forma solidària doncs, tot un esforç per millorar aquest entorn que tots compartim. Com jo anunciava, no són molts els països europeus que participen i que un d'aquests sigui Catalunya, en aquest cas l'Ajuntament de Tortosa, suposo que sí, és no. Tot un honor, no? Sí, sí, per nosaltres va ser un honor i, a més, va caure molt bé. Nosaltres veníem de fa uns anys, estem amb un programa molt interessant europeu del Consell d'Europa, que es diu Intercultural Cities, ciutats interculturals, que és una xarxa europea, però també mundial, de ciutats que pretenem gestionar la diversitat cultural en manera d'interculturalitat. I, per tant, pensar en que l'interessant és que fusionéssim les cultures. No? Això en la música ho tenim molt clar, no? Les fusions, el mestissatge, no? Per què no les cultures, no? I que cadascú seguisca amb la seva cultura pròpia del seu país, però també, molt important, que cadascú treballi i visqui en la cultura del país on viu. No? Això seria una mica l'interculturalisme, no? De dir, anem a posar en valor les diferents cultures perquè totes són molt interessants i perquè una cosa molt important, al final te'n dones compte, que la majoria de coses ens uneixen i les altres no ens separen, ens diferencien una mica. I amb tot això ens cau este programa Bridges, molt relacionat amb els World Sports Games, que és quan vale. Comencem aquí, a treballar... Aquí, com si diguéssim, seria una mica l'embrió d'esta fusió exacte, vostra, no? Exacte. Correcte, la nostra entitat a nivell nacional, que és una entitat esportiva que fomenta doncs, l'esport de base, però l'esport escolar, arran d'aquest projecte i de començar a conèixer també la ciutat de Tortosa, volíem que també que hi hagués una miqueta de sostrat del que era aquest esdeveniment internacional d'esport amateur que es va celebrar doncs, el juliol del 19, ja fa un temps aquí a Tortosa, i estàvem buscant un soci local
per desenvolupar aquest projecte. I vam quedar certament molt impressionats del procés comunitari, de com havien des de l'Ajuntament de Tortosa treballat aquestes iniciatives d'integració del teixit associatiu que tenia, i de fet vam pensar que era l'encaix perfecte per acabar de donar una mica de sortida a aquest projecte que va néixer amb els World Sport Games, però de fet també per intentar establir un model que ha de ser extrapolable a altres ciutats a través d'un soci molt potent com és l'Ajuntament i el gran valor que portava darrere de feina feta durant molts anys. Perquè, Ernest, el que tu estàs dient, no? L'Obridges al final forma part o és una extensió d'aquest programa que porteu ja des de fa molt de temps treballant des de l'Ajuntament. Exactament, sí. Des de l'Ajuntament ens ha preocupat sempre, no? Bueno, de fet, jo crec que a tot el país, no? A tot el país ha estat un repte, no? De fa uns anys hem tingut una entrada de famílies nouvingudes que va tenir una singularitat, que va ser una entrada molt sobtada, no? I ha estat un repte, jo crec que per tot el món, però més ho escrivixo molt a Catalunya, aquí al nostre país, que vam agafar una mica la idea de treballar de manera intercultural, no multicultural, que és allò dels països que tenen, no? allò dels barris ètnics, sí. No? Això hi ha ciutats com Londres, no? Que dius, bueno, el barri pakistaní, el barri xino, però que ja està bé, vol dir, una mica la idea és, i faig caricatura, és a dir, tu estàs al teu barri, amb la teva cultura i tal, però no ens barregem molt, no? Ens veiem alguna vegada, però la idea de l'interculturalisme no és això, és barrejar-nos. Això, a Tortosa, ho hem intentat fer, com deia Joan, amb el procés comunitari que en diem, no? Que és treballar conjuntament amb entitats, amb altres institucions, molt de colze a colze, no? Tenint en compte que al final tots som iguals, tots estem al mateix pla, no? Cadascú aporta el que té per treballar conjuntament. I este era un programa que ens venia molt bé, perquè el que pretenia, com dies abans, i com dia Joan, és crear ponts, no? I buscar llocs d'encontre molt adreçat a joves d'origen, de famílies d'origen immigrant, que han fet el procés migratori, joves que molts d'ells ja han nascut aquí a Tortosa, o de molt menudets estan aquí a Tortosa, i joves autòctons, no? Autòctons, per exemple, d'ètnia gitana, que també és una població autòctona que tenim aquí a la ciutat, no? I, per tant, crear estos ponts de connexió, que al final era una excusa. Yeah. No? El taller que fèiem de fer un rap, que vam fer un rap, no? Pues era una excusa. La història és que quan se troben aquests joves després, pues queden per formar, per què no, part de la mateixa colla. No? Vull dir, queden amics. Perquè sí que hem vist que, pues, per exemple, a les escoles, no? Pues que moltes vegades és difícil, a la classe estan junts, però després és difícil perquè normalment pues al pati no estan tan junts i cadascú va amb la seva colleta i tal. Pues una mica preteníem, no? Crear aquesta confluència. No? I això, el programa Bridges, llavors s'ha de traduir una sèrie de tallers de diferents disciplines, no només esportives, no? Exacte, hi havia tres àmbits de treball, que era l'àmbit del voluntariat, l'àmbit pròpiament més cultural i l'àmbit més esportiu. A través d'aquests tres grans blocs temàtics, el que es pretenia era dissenyar, juntament amb aquestes entitats, però també amb els mateixos joves, unes activitats que a ells els semblessin atractives i que en el fons busquessin aquest punt de cohesió, que és la finalitat del projecte, no? I que siguin sostenibles. Estàvem parlant, per exemple, ara ho estava dient bé Ernest, una de les finalitats no era desenvolupar només la dotzena d'activitats, sinó justament que tinguessin durada en el temps. I un dels millors avaluadors de com han anat aquestes activitats és que després tinguin aquest grup de WhatsApp amb els companys justament que estaven fent l'activitat, que no es coneixien, que potser vivien a tres cases, ells mateixos ho deien en alguna entrevista, diu, no, és que potser vivíem a tres cases però no ens dèiem res. Ja tenen el grup d'amics, o recordo un taller d'escalada que es va fer, no, dues noies molt joves, que s'ha acabat el taller, segueixen anant a aquest rocòdrom fantàstic que teniu aquí a Tortosa i que, a més, han fet aquests llaços d'amistat, no? I això és, al final, la cohesió no és només desenvolupar aquestes iniciatives de forma segregada, separada, sinó donar-los un recorregut a llarg termini, que és el que fa un projecte sigui sostenible, no?, en el temps. I va ser fàcil, des del principi, trobar aquests tallers que realment havien de ser, s'havien de desenvolupar? Bueno, en algun cas sí, per exemple, el de percussió, no? Estem va sortir molt ràpid, no? Però tots tenien una mica una intenció, no? La percussió, per exemple, és un instrument que trobaríem a totes les cultures musicals del món. Totes tenen
percussió. La percussió és molt important perquè és el que ens porta al ritme. A les bandes i les orquestres, quan no hi ha trau la percussió, pateixen els músics, perquè la percussió ens porta al ritme. Clar, és un element fonamental, no? Llavors, per tant, tenim una intenció. O, per exemple, tenim un taller que vam estudiar els invertebrats del riu, no? L'aigua ha estat un... En moltes cultures és una eina fonamental, i a més una eina de lligam en algunes de les cultures més properes. Per tant, vam intentar tenir una intenció. Per exemple, un que no vam poder fer per part de la pandèmia, que ara ho comentàvem amb Joan, que va ser una llàstima, perquè ens feia una il·lusió especial, era, i havíem estat parlant amb ells i tal, i estava tot lligadíssim, el dels castellers, no? Perquè és un tret cultural català, no? Perquè aquí hi ha una entitat que està posant moltes ganes i tal, i perquè pensàvem que era un lloc fantàstic, perquè, a més a més, després seguim l'activitat. Per crear vincles, i tant, i tant. Llavors, este ens va saber greu, La pandèmia, segur que els castellers, doncs és de les activitats més difícils per la seva proximitat física, no? Però este ens feia una gràcia, a tots, però una gràcia com molt especial. O això que diem del rocòdrom, que després la gent pot seguir anant, no? O sortides que s'han fet amb el cirgador, o per exemple el rap, no? Es va dissenyar una cançó, que això pues, va molt amb la... Això és juvenil, el tema més contestatari, etc. No? Vull dir que han tingut una certa intenció els tallers. I n'hi vau previndre uns, perquè clar, el programa va començar, no?, a finals del 2019 i clar, agafa l'any de la pandèmia, de la Covid, no sé si n'heu tingut que... Com tu dies, sí. Alguns que no s'han pogut dur a terme i altres que els heu pogut transformar. I... De fet, era un projecte que tenia una durada d'un any concret i amb la pandèmia el vam fer prorrogal, però vam haver de redissenyar marxes forçades molts dels tallers. Des dels nostres organitzadors comunitaris, Anna Moreno, Òscar Pla, que són els que han treballat amb força doncs, aquest projecte, van veure dues coses. Una, que és que el format taller és el que ens permetia una convivència doncs, de més llarga durada. No fèiem l'activitat de dia i complíem sobre expedients, sinó que buscàvem que realment es generés aquesta sinergia entre els participants, que això crec que s'ha aconseguit. Però alhora, el moment de la pandèmia també ens va fer reconstruir una miqueta aquestes, redissenyar aquestes activitats, i sí que vam veure que totes les activitats que s'havien fet havien, en certa forma, generat doncs, una xarxa de suport comunitari, també, en el moment de la pandèmia aquí a la ciutat. Evidentment, la prioritat de serveis socials i de l'Ajuntament va ser fer front, sobretot en uns moments inicials molt complexos a la pandèmia, uns ajuts més de caire humanitari, però aquesta xarxa que ja s'havia començat a fer va funcionar, i va funcionar per dir a veure com estàs, què necessites, i això és una de les coses que, sense preveure-ho, el projecte també ens va portar en un context, evidentment, totalment doncs, imprevist. No? Uh-huh. Ara, en teoria, ja s'ha acabat? Estem pendents de la conferència final, una conferència final que farem de forma virtual amb tots els altres països i on posarem en comú els resultats. I d'aquí en sortirà una espècie de handbook, una guia. I és aquí on jo crec que el projecte prendrà un valor afegit a la pròpia iniciativa d'haver-se celebrat aquí a la ciutat. I és que com a entitat, nosaltres, per exemple, de caire nacional que som, és un projecte que podrem exportar també en altres ciutats després del que jo ja puc considerar, i crec que ho compartirà, un èxit de projecte per intentar doncs, fomentar aquestes sinergies, generar aquests ponts, no?, de convivència, que al final és això és el que buscava. Des de... I la participació, ha sigut difícil trobar els participants, que els participants arribessin a formar part d'aquests tallers? Bueno, a vegades això no és fàcil, com deia Joan, també hem intentat codissenyar amb els joves això. A vegades no és fàcil buscar tal, però bueno, al final sí que ho han aconseguit. En alguns casos hi havia alguna activitat que l'havien fet a les escoles, per exemple una de futbol, no? I que per tant aquí ens va ser molt més fàcil. Alguna altra que tenia, bueno, com jo crec que totes tenien una certa gràcia, però una, per exemple, que parlàvem de plantacions de plantes autòctones i que volíem també fer-ho a les escoles, per tant, també ens hauria sigut fàcil la participació, i que el que pretenia una mica és allò que comentàvem abans de les cultures, que al final no és tan diferent i que, per tant, de frígola, no ho sé jo ara, però potser n'hi ha molts altres llocs, no? I que, per tant, allò de dir, veurem-nos, reconeixem-nos que som molt iguals, no? I bueno, doncs estos no han pogut ser, les hem anat dissenyant, codissenyant, canviant, degut a la pandèmia, i l'altre, bueno, al final sí que s'han anat apuntant joves, i en tots els tallers hem tingut joves. I en algun cas, per exemple, pues, va haver un parell de joves, alguna d'aquestes activitats estes, que després han sigut voluntaris d'una entitat, Atzavara, no? Que aquí, com deia Joan,
un valor extraordinari de les entitats del territori que han acollit el projecte fantàsticament, no? I que una mica hem tancat el cercle, no? Per tant, més que grans números, el que intentàvem, no?, és anar estudiant, com deia Joan, no?, que el sistema d'acompanyament als joves en aquesta línia pugui ser útil, no?, i que, per tant, al final el que preteníem era això, no?, que es coneguessin, i sembla que aquesta experiència, en més o menys grau, evidentment, també estem parlant de tallers uns més llargs i els altres menys, però tampoc no estem parlant de molt de temps, no?, doncs, bueno, s'ha anat aconseguint aquesta interrelació, no?, i confiança entre els joves, no?, una mica. Sí, de vegades és simplement obrir la porta, trencar el primer prejudici, que és el més gran, no?, i és el que costa més, l'estigma aquest primer, que és el que s'ha de trencar, i crec que això sí que ho aconsegueix, el projecte. És veritat que no té una llarga durada i que després ara dependrà de la ciutat i de vosaltres com li doneu continuïtat, però sí que aquest primer tabú, que és el que de vegades costa més de trencar, doncs jo crec que s'ha aconseguit. Al final crec que s'han arribat a uns 650 participants al llarg d'aquest any i escaig. Ara veia que posava unes imatges de fons de la navegació al Sirgador. Aquesta a mi em va fer molta gràcia, perquè al final és un element turístic que teniu que és molt important, que ara segurament la gent de fora de la vostra ciutat, doncs, és un element recurrent, però estic segur que moltíssima de la gent que es va beneficiar d'aquest taller, gent de la pròpia Tortosa, que potser no hi havia pogut pujar mai. Potser el coneixia, potser no s'hagués atrevit, o potser per temes econòmics, pel que sigui, no? I en canvi vam poder gaudir com un mes de la seva ciutat des de la perspectiva d'un estrany, però en un element que és un dels més reconeguts, no?, quan s'apropa aquí a Tortosa. I això també ho buscava el projecte, no?, apropar també la ciutat des de les diferents perspectives a totes les comunitats locals i nouvingudes. Cada programa Bridges de cada país se desenvolupa diferent, o hi ha unes bases a partir de les quals... Hi ha una metodologia científica, a priori, hi ha una fase de disseny. En aquest cas, a nosaltres ens va ser molt senzilla, perquè, a diferència dels altres socis, dels altres països, som l'únic país que ha comptat amb un ajuntament que tenia molt ben treballat, no tant el teixit associatiu, que també és, sinó també tota l'anàlisi de dades. En base a aquesta primera fase d'anàlisis i a través d'una metodologia compartida es fa aquest codisseny de les accions i després tot això es recull en base a uns indicadors i surt aquesta guia que et comentava. És a dir, la metodologia és comuna, les conclusions seran comparades, però els resultats jo crec que seran molt, molt similars. És veritat que les accions que han fet els altres països, doncs, són totalment diferents, no? I aquesta és la clau, també, que aporta també un valor afegit al projecte. Molt bé. I, Ernest, continuen les Bridges sense ser Bridges, se continuarà treballant des de l'Ajuntament? Sí, sí, perquè una mica ho comentàvem, és que pensem que ha estat un projecte en clau d'èxit i, per tant, hem de seguir treballant en aquesta línia. Jo, aquesta és una línia que, a més, en aquest treball col·laboratiu que tenim a la ciutat, doncs, vol dir que pot ser incorporat també a les entitats, tant com a l'Ajuntament. Nosaltres tenim una eina que penso que és fonamental, que és l'espai jove, l'espai que tenim al carrilet, no?, que hi ha altres eines, però penso que aquesta és una típica eina per treballar aquesta metodologia de treball, és a dir, lloc de confluència entre joves de diferents orígens, de diferents situacions, de diferents realitats. I aquesta ha estat sempre una pretensió que ha tingut a l'espai jove, però ara jo crec que té aquesta valoració, i de fet alguns dels tallers ja els van fer allà, pensant en això, pensant que els joves tinguin allò com un referent de trobada, no? Nosaltres allà treballem amb tècnics i tècniques d'acompanyament a joves, per tant, ja és un projecte volgut i treballat de dir, ostres, trobem-nos aquí, no?, i que això també sigui un trampolín per després trobar-se allà on sigui, no? Clar. Jo crec que l'espai jove pot ser un instrument fonamental per seguir en aquesta línia de treball de confluència, que ja ho pretenem en tots els projectes, que és que al final no han d'haver tortosins i tortosines de primera i de segona, sinó tortosins i tortosines, que és aquell qui viu aquí i que viu en les circumstàncies que viu, doncs uns treballant, els altres a l'atur, uns estudiant, els altres no estudiant, uns més grans i més joves, i aquesta és una mica la història. I per joves jo crec que l'espai jove ha de ser un instrument fonamental. Insistim molt en el jovent perquè realment és el que podem modelar una mica, no? I és el que hem de cuidar perquè quan creixi ja, no? Bueno, diuen els experts en gestió dels processos migratoris que és molt important treballar amb la segona generació. Perquè la primera generació ha vingut molt arrelada al seu territori i tal, la segona generació
molts ja han nascut aquí, i els que no han nascut aquí doncs han vingut a vegades molt menudets, i per tant bueno, són tant tortosins com nosaltres, no? com els que han nascut aquí, i per tant és molt, jo crec que és molt important que se sentin això, tortosins i tortosines, no? Amb les circumstàncies que tinguéssim cadascú. Malauradament, doncs, algú està a l'atur, malauradament algú no pot estudiar, malauradament algú té una necessitat i altres unes altres, etc. Però una mica la, jo penso que treballar en la situació, per tant els joves i tal, hem de treballar amb tota la població, però aquesta té una significació especial, ja dic, no ho diem nosaltres, diuen la gent més experta en processos migratoris, no? I sembla estrany, hem arribat al final del projecte, que dius 23 nacionalitats diferents dins de la mateixa Tortosa. I això també al final doncs és un reflex de la societat aquesta multicultural. Sí, sí. I en certa forma que la ciutat té com a repte també afrontar-la, integrar-la i trobar-li el valor, perquè en realitat és un valor que us enriqueix moltíssim, doncs, tenir totes aquestes cultures diferents ara mateix convivint i fent gran el que és Tortosa. Clar, el que passa és que moltes vegades no en som conscients tampoc. Sí, aquest és el gran canvi, potser, no? Que és no considerar la diversitat cultural una dificultat, sinó una riquesa, no? I les riqueses a vegades comporten reptes, no? Canviar de la mentalitat de repte a dificultat, jo crec que és bastant interessant, no? I en reptes difícils, si no vull dir això, sinó és dir, no, és un repte, no? Conjugar tota aquesta realitat rica, no? Podem aprendre molt, i de fet ja ho estem fent, no? Aprenem actituds i motxilles que porten altres cultures, com altres cultures aprenen les nostres motxilles. Amb una base, jo crec que una base que és bastant fonamental, no? Que és que al final som tortosins i tortosines, som de les Terres de l'Ebre, som catalans, bueno, i aquesta és una mica el fil conductor amb totes les realitats de ser del territori, diguéssim. I tant, i tant. Bueno, mos ho hem d'anar a través de programes i a través de, no, del Bridges, com aquell qui diu, pues, anem intentant fer això, crear aquesta realitat, i al final tots som ciutadans del món o habitants del planeta, no? Exacte. En este cas, i cadascú té el seu espai. No sé si voldríeu afegir alguna cosa més d'importància del programa. Però des de la part que em correspon com a entitat, doncs, vinguda, crec que vam fer una bona feina amb els World Sport Games, crec que s'ha fet una bona feina amb Bridges, i això també, doncs, el que volia és públicament agrair a la ciutat de Tortosa, doncs, la facilitat que ens ha donat sempre per desenvolupar aquests projectes, jo crec, d'una envergadura nacional, i a més haver-nos en sortit sempre, doncs, amb força solvència. I el meu agraïment que volia deixar palès. Bueno, sou uns experts, no és res. Bueno, intentem aprendre. Jo en aquest sentit també, i una mica, jo recordo com vam començar, que l'alcaldessa ha comentat, ostres, això, Ernest, jo crec que és un projecte interessant i és molt important que treballéssim amb l'OCEC, i això ha estat realitat. Vull dir, la relació que hem tingut amb l'OCEC ha sigut fantàstica. Tant de bo, no, Joan, poguéssim tenir altres experiències com aquest tipus. Anirem provant-ho. Europa és un tema que està a sobre de la taula, perquè és una realitat que hi ha a Europa, i per tant, no, pues són els grans temes, no, que Europa, i bueno, pues, tant de bo poguéssim seguir fent projectes d'aquest tipus, no, i treballant amb la mateixa línia. L'Ajuntament, però també les entitats del territori, estan molt alineades, i altres institucions, la Generalitat, les universitats, molt alineades en aquesta manera de treballar i anar cap aquí. Després, això, els recursos que ens venen d'Europa són extraordinaris, diguéssim. Pues esperem que així sigui. Igual, no, en un futur tornem a parlar d'una altra edició del programa Bridges, que torna aquí al territori. No se'n vagin, perquè continuarem descobrint, en aquest cas, el que farem a la segona part, és tindre dos dels monitors i parlar dels seus tallers, un dels quals és el de percussió. Igual fem una miqueta de música, una miqueta d'escàndol, però serà després de la publicitat. Gràcies, Ernest Valls i Joan Güell. I res, a continuar treballant cadascú en este tema, en lo que li toque. I a vostès ja ho saben, uns minuts per a la publicitat i de seguida tornem continuant descobrint aquest programa Bridges. Submergeix-te al paradís on la bellesa no té límits. Al cor del Delta de l'Ebre. Descobreix, sent, viu. Un privilegiat entorn conegut pel seu exquisit arròs de denominació d'origen.
el paratge on la paraula gastronomia és elevada a la seva màxima expressió. Mar, arròs, delta... Prepara't, allibera els teus sentits i deixa't portar. Descobreix un nou món de sabors. Delecta't amb els millors productes d'aquesta terra i experimenta el nivell superior de la cuina tradicional. Gaudeix, assaboreix, enamora. Restaurant Arrosseria, l'arròs de l'Adis Alcalà a Deltebre. Continuem parlant del programa Bridges i concretament els anem a descobrir el que ha estat el taller de percussió. Serà una mica com un resum del taller, però aquí, des del plató de l'Estret de Magallanes, i per això tenim, en aquest cas, el músic i qui va ser l'encarregat de fer aquest taller. Per tant, professor també, Blai Batista. Blai, benvingut a l'Estret de Magallanes, què tal? Molt bon dia i moltes gràcies per convidar-me. Bueno, lo veiem que ell està assegut damunt del que va ser, suposo, l'instrument estrella, no?, d'este taller de percussió. Pues sí, de fet me guanyo la vida en lo que això. I sí, a banda de que això, li hem ensenyat també altres instruments de percussió, com bongos, com congues, com maraques, percussions menudes, grans, i hem intentat pues, de que se faci el millor possible. Molt bé. De cop i volta te diuen, va, anem a fer un taller de percussió, Blai, com, què t'expliquen per a tu poder-lo muntar i que sigui interessant per al jovent? Bueno, de cop i volta... Tampoc. Jo ja participo en un programa que es diu Ujaripen, des de l'espai, des del casal de l'Ajuntament de Tortosa, i ja feia temps que els hi fèiem classes de percussió, de guitarra, de dansa, de teclats, de piano, i nosaltres ja fa temps que participàvem en aquest projecte, i Irene Segarra m'ha dit, Blai, tinc un projecte que es diu Bridges, i volem que siguis tu i que faigues els tallers de percussió. Li vaig dir, pues, bueno, pues m'ho preparo, encantat, i ahir vaig anar. Molt bé. I què és el que els vas oferir als xiquets? Què és el que van poder descobrir a través del taller? Pues t'he de dir que he tingut sorpreses. He tingut sorpreses perquè, clar, de treballar amb els xiquets del teu barri i de Tortosa, a treballar amb xiquets de que no són de Tortosa, que no són del nostre barri, que no són... T'endurs sorpreses perquè hem treballat amb gent, en xiquets que són marroquís, en xiquets que són pakistanesos, en xiquets que són... Bueno, xiquets, te parlo que no han sigut xiquets. Bueno, jovent. Joms, correcte. I la veritat que l'experiència ha sigut bona perquè jo els hi he ensenyat i ells també m'han ensenyat a mi. Molt bé. Així ha sigut una mica com una fusió, no? Correcte. Al final, tu els has posat la base i a partir d'aquí suposo que ells s'anaven dient de dir, pues això pot ser al meu país o se fa així o... Correcte. Però al final la música és d'aquests llenguatges internacionals, però suposo que és com a la cuina, que al final cadascú li posa un toc diferent. Sí, és correcte. Mira... Si vols, t'ho ensenyo. A mi tant. Per això t'hem posat aquí, perquè mos feia d'alguna pràctica i així també... Per exemple, un dia estava a una classe i un xiquet va agafar una garbuca, saps el que és una garbuca? No. Que és un tambor que és africà, saps? D'estos vale, que sí. Tenen la forma així com si fos un rellotge d'arena, uh-huh. Saps? I el xiquet pues, me tocava i jo me'l quedava mirant i dic, com ho fa este pare, això? Dic, espera't. I dic, ensenya-m'ho, i em feia... I dic, oi? Dic, això és com paregut al flamenc, al que se toca allò, i em feia, bueno, sí. De fet, el flamenc ve de l'àrab, saps? Claro. I per això, jo quan els escoltava els diria, aic. I un altre me feia rap, i em feia... la base. Saps? I veus un altre que... Pues jo vull tocar flamenc i tocava... Pues una miqueta de cada... L'altre dia, jo no vull tocar el caixó, jo vull tocar la pandereta. Pues va, anem a tocar la pandereta. I ja hem intentat, pues, una miqueta de donar diversitat a tot el que podem fer. Molt bé, molt bé. És el que dius tu, entre tots us heu enriquit, ells a tu i tu a ells. Perquè, clar, quan veiem un caixó pensem que és una cosa molt fàcil, que només de sentar-se damunt i començar a tocar. I no va així la cosa, no, Blai? No és tan senzill tu que et guanyes la vida en aquest instrument. No ho és. De veritat és que no ho és. Tinc 35 anys i ne porto potser 35, des que tinc gust de consciència. Picant. I, clar, la maduresa, tindre mestres com Déu mana que t'ensenyen i...
te fa aprendre moltes coses i veure les coses pues, d'una manera que quan ets jove pues, no les veus. T'he de dir que, clar, contra més temps fa que toques, pues, millor intentes que sigui. Sí, dir-te que la virtuositat de la gent, o el do, o... és que no sé com dir-ho, hi ha gent que ho tens o no ho tens. Això sempre m'ho parla. És tipus orella, això? Ho és. Ho és. Vull dir, és a dir, molt bona orella per a poder crear un ritme a partir de... Ai, però si jo te faig pa-pa-pam-pam, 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 si jo faig pa-pa-pam-pam i ho agafes a la primera i després te faig pa-pa-pam-pam-pam, pa-pa-pam, i cada vegada te vaig afegint i tu és que dius... un en un any de faena, l'altre en 10 anys de faena, faria el mateix un, saps? Hi ha un talent que dius, este xiquet o este noi, esta persona ho té. I, aquella, i veus que l'altre dius, pobrec, s'esforça més que el que l'altre, però és que l'altre li fas... te fico un exemple. Ara tenim uns, tinc crios de 5, 6, 7, 8 anys. I a un li fas, fes això. I el xiquet, saps allò com copiar i pegar? El mateix. Igual, exacte. Te copi i te pega, saps? I veus un altre que, pobre, doncs, ho intenta, però... I això és la felicitat de la persona. Clar, és el puntet este, no? El toc, que dius, lo tens o no el tens per a poder agafar. Bueno, claro, no tothom fa música ni tothom acaba sent músic. No, jo tinc dos fills i cap dels dos els hi agrada. Veus? I potser te l'han sentit massa tu, Blai? Potser a vegades aquestes coses els pares l'han sentit massa tu i diuen, ja n'hi ha prou de... Vaig en el cotxe, canta i me fan, per favor, calla. Així, vull dir que a vegades és, no?, que estan una miqueta saturats del mateix que vinen a casa. Sí, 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 graves una cosa i fan... Un altre que a mi ho tornes a escoltar, dic, però home, que no et molesta tampoc, saps? I el caixó que portes és un caixó d'història, és d'estos que ja fa temps, no?, que t'acompanya? Pues sí, és un caixó que fa més de 20 anys que està... Més de 20 anys? Sí, que està a casa meua. L'he restaurat dues o tres vegades, li he fotut moltíssima tralla, però és el que més m'estimo. Vendria tots els instruments que tinc, però este per a conservar este. Sí. A més, té una història, vull dir, està fet per un professional. Està fet per un luthier, bueno, per un constructor de Huelva, que es diu José Pepote, i este home va començar fent estos caixons. De fet, lo vaig portar a restaurar-lo este, em va dir, este només ne vaig fer-ne 5, i ara fabrica molt més potència, gràcies a Déu, pues, este home... No? L'empresa li ha crescut molt. Clar, sabem que quan tens molta més producció, les coses que es fan artesanalment ja se deixen de fer tant artesanalment i es fan més. Clar. Però m'he de treure el sombrero perquè veus l'evolució. Tenim caixons de l'any 2019 i no és el mateix de l'any 2001. No, és una miqueta diferent, però a banda d'això, conforme el vas tocant, sona diferent? El que això, pregunto. Sí, la fusta... Sí. És veritat que la fusta està viva, la fusta viu, i si tu li dones la climatització, si fa molta humitat, si fa molta calor, la fusta està viva, és veritat. Molt bé, molt bé. I suposo que l'has deixat a molta gent o no l'has deixat a molta gent? Sí, a tothom. Va, deixa'm provar-lo a mi. Mare meva, encantat de la vida, te'l deixo provar. Intentaré a veure si puc seguir, però clar, tampoc no sé quin ritme he de fer. A veure, que no sigui molt així... Saps què? I fet pa-pa-pam-pam, pa-pa-pam. Potser m'accelera una miqueta. Bueno. Molt bé. Bueno, ja, perquè si no us faria un concert i li prendré la feina a Blai i no és el cas. Blai, gràcies per haver vingut, per haver-nos explicat. Suposo que has disfrutat molt en este taller de percussió, dins d'esta experiència del programa Bridges. I, bueno, molt. Continues vivint del caixó i continues vivint, en este cas, de la percussió. Sí. Moltíssimes gràcies per invitar-me. Home, si us vols tocar alguna cosa així, anem acabant i d'un passem a l'altre, no res, algo curtet, però que sigui millor que el que he fet jo. I així deixaràs en bon gust, així deixaràs en bon gust a la gent. Cada un fa la seva feina. I tant. I però jo no em podria guanyar la vida presentant com present. Pues, bueno, va. Faltaria públic. Perfecte. Blai, moltíssimes gràcies. Continuem encara parlant del programa Bridges i, en aquest cas, després d'haver-los presentat el que va ser el taller de percussió, los presentem el taller d'invertebrats. Però vegin aquest vídeo mentre entra la nostra convidada.
procés comunitari de Tortosa, Val, es va presentar aquest projecte a cada una de les entitats socioeducatives de la ciutat. També vaig poder veure a les xarxes socials de l'Ajuntament i a l'USEC aquest projecte, i el vaig trobar bastant interessant per als nostres infants i joves. Formo part d'una entitat social com és Creu Roja Tortosa, i com a referent del projecte vaig creure oportú poder participar-hi, apropar una activitat tan atractiva als infants i joves que dono l'atenció. Els hi vaig proposar i la veritat és que els va agradar molt la idea. Hem pogut participar en l'activitat anomenada Navegant per l'Ebre. Es tracta d'una activitat que navegues en una embarcació tradicional anomenada l'Ossirgador. Allí t'expliquen la història del riu Ebre, el bosc de Ribera, i pots veure la ciutat des d'un altre punt de vista. Ha sigut una experiència molt bonica. Et permet conèixer més la ciutat i fer més cohesió de grup, veure la riquesa del riu Ebre i també conèixer la seva història i el seu pas per Tortosa. Crec que ajuda a sentir-se una miqueta més identificat com a ciutadà. És molt important projectes com aquest que busquen la cohesió i el coneixement els uns als altres. Per sort, la ciutat cada cop és més diversa i ens hem d'enriquir els uns als altres per apropar noves cultures, noves religions, coneixements, perquè així hi haurà una millor convivència. Penso que aquests projectes que donen l'oportunitat per igual a infants, joves i adults a realitzar diverses activitats són claus per aconseguir aquesta interculturalitat que tant desitgem. Espero que en un futur ne tinguéssim molts més. Quasi banda del programa Bridges, podríem estar parlant de tots els tallers, però n'hem passat d'un a l'altre, hem parlat del taller de percussió i ara descobrirem una mica, que també els hem ofert aquest vídeo, sobre aquest taller d'invertebrats. La responsable una mica d'aquest taller va ser la Vicky Carles de l'entitat Graelsia. Vicky, benvinguda a l'Estret de Magallanes, què tal, com estem? Anem descobrint una mica tot el que heu fet i tots els participants que heu sigut al Bridges, però potser primer us hauries de presentar la vostra entitat o associació, en aquest cas Graelsia, perquè té un nom que tu ja m'has dit que era, però vull dir que trobo que val la pena que la nostra audiència el conegui. Graelsia és una papallona nocturna molt bonica, gran, espectacular, de colors verds, i la tenim als ports perquè s'alimenta del pi rojal, de les acícules del pi rojal. Per tant, a les zones on hi ha pi, és una espècie molt bonica, endèmica, de la península Ibèrica. És un dels valors naturals meravellosos que tenim. Quan el 2003 vam decidir crear una entitat per treballar a favor del medi ambient a nivell local, el nom, estàvem enamorats de Graelsia, n'hi fèiem el seguiment, i el nom va ser Graelsia. Déu-n'hi-do. Avui parlem de la vostra participació al que és el Bridges. Per exemple, la setmana passada se celebrava la Setmana de la Natura i suposo que vosaltres com a entitat vau organitzar alguna que altra activitat. Sí, sí, estem en ella. La setmana passada, mira, aquí teniu, Setmana de la Natura, i anem condecorats per a tot l'any. Dos activitats que ja estan passades i ara este cap de setmana vinent. Si entreu a la pàgina graelsia.org, la gent que es pugui apuntar, doncs fem una neteja a Vítem, de la ribera del riu, i una altra a l'alçada del Club de Rem, també, una el dia 5 i l'altra el dia 6. I es pot apuntar la gent a través de la nostra web. I suposo que així allí també hi haurà més detalls, no?, a través de la web del que és la vostra entitat i associació. Sí, sí, sí. Quina ha sigut la vostra participació, en aquest cas, al programa Bridges? Com us arriba? De dir, vinga, va, prepareu-vos un taller. Sí, bueno, us van invitar, convidar. El projecte ens va agradar molt. En principi ja vam veure que tenia un gran atractiu i una idea molt interessant. I bé, el que nosaltres sabem fer, que és el medi ambient, la comunicació i sobretot en el tema aigua. El tema aigua és vital. El tema aigua, que nosaltres sempre el tractem com a aigua, com a recurs, per tant, medi ambient, el riu, el nostre riu, una artèria molt relacionada amb la ciutat, a més, no?
i després també l'aigua com a recurs, com a medi ambient i com a recurs. Per tant, hem d'arribar a entendre i fer un bon ús de l'aigua. I totes aquestes activitats van lligades en aquesta conscienciació per a l'ús de l'aigua i entendre la importància que té la natura, no? La conservació. Molt bé. I els participants del taller com ho han... Molt bé, la veritat és que molt bé. A veure, és una... l'edat és molt interessant, a pesar de ser difícil. Este sector d'educació secundària, jo com a profe jubilada els he tingut molts anys, i els valoro molt. O sigui, és una edat difícil per a ells, difícil per a la relació, però al mateix temps molt interessant, no? De descoberta de tot. El que sabem des de l'ensenyament i també posteriorment en totes les activitats que fem és que el tema mediambiental interessa molt als adolescents, molt. Llavors, en altres temes potser no els enganxes, però en el tema de conservació de la natura i d'entendre com funcionen les coses, aplicar a la ciència, encara que sigui molt incipient, però a la seva mida, però tot això els interessa i ho fan amb molt de gust. Vau fer un mixto entre teoria i pràctica? Sí. O perquè sí, suposo sí. Que al final també és el que enganxa. Sí, sí, sí. Vam fer unes sessions teòriques, vam fer un reportatge del riu, uns vídeos molt bonics que hi ha des de... Bueno, aquí estava la Casa de l'Aigua, aquí a Tortosa, precisament, que durant anys vam tindre la seu de la Fundació Nova Cultura de l'Aigua. Llavors se van anar a veure una sèrie de materials, nosaltres participàvem, i n'hi ha un de molt interessant sobre el riu. I aquesta... aquest riu Ebre, el que representa per a nosaltres i per a la resta de la conca, els va agradar molt. Alguns parlaven molt poc, la veritat que la llengua, però moltes vegades t'entens per signes i per ganes. O sigui, quan hi ha un feeling, una comunicació, i la vaig veure en seguida, ens vam entendre molt bé, en tots, de les diferents edats i diferents procedències i diferent situació familiar o personal. I després vam fer tallers ja més concrets, explicant tot això, no? Des teòrics, sempre una presentació pràctica en coses que anàvem fent. I sortides del riu. Sortides de coneixement, sortides de neteja, sortides de macroinvertebrats. Un macroinvertebrat són bitxets, per entendre-nos, que trobem al riu, a l'aigua, a qualsevol aigua. I segons el tipus de larves o d'invertebrats que trobem, ens diu la qualitat de l'aigua. Ens indica una cosa o una altra, no? Serveixen d'indicadors. Exacte. Hi ha una sèrie de protocols per entendre, segons el que trobes allí, si l'aigua del riu està en un bon estat de qualitat o menys o menys. I tot això ho expliques de manera molt entenedora i després participen, ho fan i els agrada. Home, suposo que la majoria potser ho desconeixíem, com molts encara també desconeixem, tot i que el riu mos passa pel costat i el mirem, però no l'observem, no? Només el veiem ja. És que ara nosaltres el que fem molt són activitats que en diem ciència ciutadana. Hi ha participació ciència ciutadana, perquè és molt interessant, gràcies a les apps que hi ha ara, tothom anem amb el telèfon mòbil avui abans, hi ha molts projectes interessants a centres d'estudi, a universitats, que potser el que els manca és aportació de dades locals. I aquella persona, aquella família, aquell excursionista, aquell esportista que està per la natura i potser aporta, depèn, hi ha moltes coses, no? Pues una papallona, una foto, un lloc on hi ha una acumulació de neteja que no està... de neteja de brossa, que no està, que no està determinada o que no se sap. I bueno, tot això s'aporta i tot això va... I aquestes activitats de voluntariat ambiental que nosaltres potenciem van molt en aquesta línia de ciència ciutadana. I hi ha alguna cosa que els crios t'hagués sorprès, que t'hagin ensenyat a tu o que tu vas aprendre d'ells, o alguna cosa que els va sorprendre en ells que realment... Ells són molt espontanis i molt observadors. O sigui, aquesta capacitat d'observar que els adolescents encara tenen, que anem perdent, perquè els més petitons són els més observadors, però en aquesta edat encara que van estar, aquest grup de joves que vam estar, encara ho manifesten, ho diuen sense vergonya i amb ganes d'aprendre. Això és molt important. I ho anem perdent, els adults ho anem perdent. Potser ho hauríem de posar més en pràctica, no? Hauríem de ser una mica més atents. Més espontani, més observar, perquè l'observació és la que hi ha moltes vegades. Els arbres mos parlen, o sí, també mos parlen, els vegetals. Els hem d'observar. És aquesta capacitat d'observar i de comunicar-te amb la natura la que et dona després molt de retorn. I tant, i a vegades és una simple passejada, tampoc no cal que vagis a un lloc d'interès natural. És que tots, de fet,
hi ha molts de llocs d'interès natural. Una de les coses que nosaltres, en les activitats que hem anat fent, és que la gent diu, ui, quines coses passen aquí. Aquí també hi ha coses, i dic, pues claro, aquí, igual que l'Amazones, no? és un altre hàbitat, però l'hem de conèixer, i el més bonic és començar a entendre el que passa aquí a prop, a nivell mediambiental, a nivell històric, a nivell tot, però a nivell mediambiental és molt interessant començar pel més proper a nosaltres. Home, tenim dos parcs naturals, som reserva de la biosfera, no, Vic? I suposo que això, només en aquest títol, no som l'Amazones, però Déu pot faltar poc, no? No. O sigui, la categoria de reserva de biosfera està per alguna cosa. El que passa que ho veiem, ens ho han de dir des de fora, sí, per entendre-nos. Sí. No, i després el riu. El riu com a connector, penseu que el riu, a pesar de lo maltractat que està, a nivell de cabals i a nivell de tot, té unes ribes naturalitzades, unes riberes, que la majoria dels rius d'Europa ja no estan, i si tots estan absolutament en ciment o en els talussos, no estan naturals com aquí. Clar. Aquí vas a la Xiquina i encara t'atances a la vora del riu i ja estan desplantetes. Després està el tema dels cabals i de la contaminació i una sèrie de... que és molt greu, però el riu és un gran tresor. I les illes fluvials, precisament aquestes neteges que farem, en fem una enfront de la illa d'Audí i l'altra enfront de la illa dels Bous. Clar. Parlarem una mica també d'aquests valors que els tenim aquí. Tant, estan protegides en tots els nivells de protecció i no me'n donem ni compte. Clar, no clar. Som conscients. Han de continuar protegint-les, que estiguin en aquest estat així natural, per no dir salvatge, però que sí, que ens costa això d'acabar-ho d'apreciar. Però bueno, si els interessa, poden buscar Graelsia i a partir d'aquí doncs, també s'hi poden apuntar en aquesta entitat i començar una mica doncs, a observar i a veure totes aquelles coses que moltes vegades ens passen de llarg, que diríem. Vicky, gràcies per haver vingut, felicitats per l'experiència i fins la pròxima. Comentar-vos Graelsia que has dit, però graelsia.org. Perquè si no surten un munt de pàgines dedicades a la papallona. A la papallona. I llavors, pues l'entitat que... graelsia.org a les xarxes socials perquè així ningú se perdi. graelsia.org perquè si moltes gràcies. Podran admirar la papallona però es perdran l'entitat. Vicky, gràcies. Gràcies a vosaltres. I així d'aquesta manera nosaltres acabem aquest programa que en aquest cas hem volgut dedicar al programa Bridges perquè vostès poguessin conèixer doncs, aquesta participació que ha tingut l'Ajuntament de Tortosa juntament amb aquesta Unió de Consells Esportius de Catalunya i on hi han participat doncs, moltíssimes entitats i associacions d'aquí de la capital. Res més, ens veiem al proper programa de l'Estret de Magallanes, sempre això sí, aportant-nos doncs, totes aquelles coses que passen aquí a les nostres Terres de l'Ebre. Que vagi bé, adeu-siau. Arròs Montsià patrocina l'Estret de Magallanes. Restaurant Arrosseria, l'arròs de l'Adis Alcalà a Deltebre.